Hola amics del Club del Vi, us presento el vi blanc del mes de desembre. Estem parlant de Viña Zorzal, és un vi de la denominació d'origen Navarra, elaborat per Bodegas Viña Zorzal amb la varietat Chardonnay. On es troba aquest celler? Aquest celler es troba al sud de Navarra, la zona nord, o sigui, al nord del Moncayo, que separa Navarra amb Aragó, i és una zona amb certa altitud, 400 metres d'altitud, on s'adapta molt bé la varietat de raïm que porta aquest vi, que és la Chardonnay, d'acord? És l'únic vi de la bodega que elaboren amb una varietat forània, Chardonnay, perquè troben altitud per elaborar, clima continental, que també ajuda. I bé, què us comentem d'aquest vi? És un vi blanc jove, està a final d'anyada, perquè és un 2020, ja suposo que cap al gener o febrer sortirà anyada 2021, però és un vi que, tot i ser jove, té aquest punt, té aquesta maduresa del raïm, aquesta fruita blanca i tropical, sobretot, té aquest record lleuger de pinya, té un punt cítric. És un vi perfecte per fer arrossos, peix, verdures, llegums, a copes, val? I res, esperem que us agradi, ja ens direu què tal. Salut!